Barcelona. Fent camí em vaig perdre i arribare, en nit fosca, a un hostal emmurallat. Sorollos de calç, la porta, un home vestit de blanc, em va obrir. Pensé que els foren padarits i jo mort. Mes no, vivia en bona hora. Allò era un monestir. Nasqué dia altra volta. Vaig conèixer el Déu fer. Quina pau, quina concòrdia. El claustre, la font, els horts, el temple, la glòria. Per què has tornat? No podia buscar-te la pau sense congoixa. Pensar que Carlet quedava en germans meus. Enmig la fosca, torní, sense que escoltar-me volgueres. No tens vergonya? Doncs elles sí m'escoltaren. Almansor, encara és hora. Si els vens et faràs cristià. Acabem tanta falària. Què vols fer? Un escarment. Pietat. La mà tindré molla si tornem a l'alcorà. Cerca de Crist la corona. Prou! Botxí! Maneu, senyor! Ous amets? Oïsc, Almansor. El gos rabiós no té cura. I el riu se'l tira quan lladra. La fusta se'l taladra amb un clau quan és madura. Botxí, tens estalaina? Així tinc clau i martell. Fes-li plegar al cervell amb el clau nostre doctrina. I tu, mentrestant, senyor, al donar-me la corona, ompli de llum i perdona el meu nom germà Almansor. Va ser ben així. Vegeu d'Amet la momia? Ja no és Amet, és Bernat. Degolleu-le sense pietat. Jo sóc Gràcia. Jo, Maria. Rebeu palma i corona, cristians bons i valerosos, i per sempre joiosos, Déu vos tinga en glòria. Viva Viva l'Alba!